El districte d'Horta-Guinardó celebra la 4ª edició del cicle Literatura en Trànsit, una proposta d'activitats culturals que es realitzen a les 4 biblioteques públiques del districte, amb l'objectiu d'apropar la literatura als veïns i promoure l'especialització de cadascuna. El cicle es va iniciar a la Biblioteca Juan Mercè del Carmel, amb una conversa entre la crítica literària Ana Maria Iglesia i el periodista Laureano Debat, autor del llibre Barcelona inconclusa. L'escriptora Llucia Ramis va fer de moderadora. Tot seguit, el músic Sicus Carbonell va fer un concert a la terrassa per presentar Veus de Barcelona, un homenatge a la rumba amb temes de Paret, El Pescaïlla i Gato Pérez. Es vincula la literatura i les especialitzacions amb altres arts. Hi ha performances, hi ha sessions d'escriptura en directe, hi ha concerts, hi ha misteri, hi ha performances, hi ha moltes activitats, moltes altres arts que es vinculen amb la literatura. Literatura en Trànsit clourà amb el recital del cantautor Roger Mas a la seu del districte. Totes les activitats programades són gratuïtes i requereixen de reserva prèvia.